El fet de projectar, jo crec que no sabia el que significava fins fer aquesta via. Han estat 2 mesos de repetir i memoritzar passos que en un principi em costaven molt. Lluna de Sang és un 6C del túnel de Camarasa i és una via que fa un any la vaig provar i no em podia moure. De la segona cinta a la tercera no podia fer res. És una via de 16 metres i està repartida en 2 parts, una part de placa i una part de desplom. Vale. Aquesta via he estat projectant-la durant un mes i mig, 2, i ha sigut pràcticament anar cada dia a assajar els passos. Inclús me'ls he après de memòria, cosa que jo mai m'havia passat d'aprendre'm tota la seqüència de passos i haver de fer tants pegues, perquè la majoria de vies que havia fet, clar que eren de 6B, eren de grau inferior, m'havien costat potser un màxim de 7 pegues, que ja són bastants, però aquesta m'ha costat, si no m'equivoco, uns 15 pegues. La majoria de gent aquesta via se la treu ràpid, però a mi que el factor psicològic a vegades em pot bastant, doncs m'ha costat lo seu. Les 4 o 5 primeres cintes són de placa fina i ja veieu que els passos me'ls trec amb seguretat perquè me'ls sé de memòria. De fet, és la primera vegada que em veig escalant amb solidesa, des del meu punt de vista. Sempre parlaré des del meu punt de vista, perquè en les altres escalades, si estic escalant a vista o porto pocs pegues assajats, sí que estic més dubtós, però en aquesta via en si, com que me la sé de memòria, tots els passos me'ls vaig traient mica en mica, sense dubtar gaire. Aquesta part d'aquí recordo haver-me caigut diverses vegades perquè és de col·locació de peus, sobretot. És d'anar ampliant els peus, són peus justets, però són bons. Llavors et dona per poder allargar bé la mà esquerra, sobretot, que és un canto molt bo, i poder arribar al repòs amb facilitat. No paro, no? Aquest seria el tram final de la via, que són 2 cintes de desplom, aquesta que tinc xapada ja i la de més amunt, i la sortida del desplom és una mà esquerra que a mi m'ha costat moltíssim arribar-hi i em queia moltíssim. He caigut, he volat, he perdut la por a volar en aquesta via i la veritat que la lluita va valdre la pena.
Tot i així, abans del desplom necessito fer un bon repòs i inclús al sortir del repòs faig una petita parada, un repòs actiu, per dir-ho d'alguna manera, per tal de conscienciar-me i de tirar cap amunt. Vinga, va a muerte, va a muerte. Va que ho tens, va que ho tens. Vinga, tranqui. Va, tranqui. Vamos. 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 Ole.